Millor rosat de la Guia de Vi de Catalunya 2021. Blancs i rosats eren vins per dones. No, collons, jo també vull. Jo també em rebel·lo una mica amb això, no? Són boníssims. Estava triant raïm i ha sigut... Perquè és la tercera vegada que l'enrotllo. T'ha enganyat per enèsima vegada. Vale. El millor vi rosat amb el pla dels àngels de la Guia de Vins de Catalunya 2020. Ole, que guai. Sí que m'ho enganyat, però bé. És un copet a l'esquena que et diu que potser no t'has equivocat tant com altres vegades, no? Que el Ricard és un tòtem del vi català. L'important no és la persona, sinó el lloc, no? Un rosat diferent. Aquest esperit de garnatge absolutament innegociable. Cada país té una guia on la gent busca quan ha de buscar un vi, no? Doncs a Catalunya és aquesta. Collons, que bé.